no és una qüestió de dimissions o no és una qüestió de persones, és una qüestió de polítiques que s'han de fer des d'interior. I el problema no és aquest fet que ha passat o la pilota de goma per l'Ester, és un problema de repressió social, de realment una mica de malestar que té la gent perquè els seus problemes no es solucionen. Realment s'està criminalitzant la gent que protesta amb fortes mesures per part del ministre de l'Interior, per part de la Delegació d'Interior de la Generalitat de Catalunya, i això no soluciona res. S'ha de fer una altra política. Tot això va començar aquí al Raval d'una forma bastant greu el 28 de juny, que era el dia per l'alliberament gai, lesbià, transsexual i bisexual, que ens van trobar amb un dispositiu molt bèstia dels Mossos d'Esquadra, el dia que celebrem el Dia de l'Orgull Gai, a la Bata de Guatinet, a un bar d'ambient que està allà. En aquell moment ja vam veure que la desproporció era molt gran per anar a un bar d'ambient el Dia de l'Orgull Gai. Havien tallat la circulació de les persones i van tindre una actuació absolutament brutal i impune. Nosaltres, en aquell moment, el FAC ja ho va denunciar al districte, ho va denunciar mitjançant els grups polítics, i la resposta va ser que era un cas aïllat. I clar, en lo del Juan Andrés Benítez estem parlant d'un cas que realment és espeluznant. O sigui, jo crec que l'únic que les falta dir és que es va tirar per la finestra, que no existia, no? Ell va tindre un problema, va trucar a la Guàrdia Urbana, quan arriba als Mossos ell estava viu, i quan se'n van els... Bueno, quan se'n van els Mossos. A partir d'allà, l'únic que saben és que ell ha mort. Per tant, per nosaltres, Juan Andrés Benítez va morir després d'una intervenció dels Mossos d'Esquadra absolutament injustificada. Els fets que van passar a la vaga general del 14 de novembre del 2012 m'han portat multitud d'experiències noves i no totes bones, però mai com les havia imaginat al meu cap. La part positiva, perquè sempre n'hi ha una, han estat la unió dels meus, els amics nous que he fet pel camí, el recolzament de tots vosaltres. Sense això, penso que no hauria pogut suportar. Llançarem a l'aire 365 globus, un per cada dia d'aquest any, amb els desitjos de tots vosaltres i els meus propis d'aturar la impunitat i la brutalitat. Amb aquesta acció recordarem a tots els afectats, les víctimes i els seus familiars, de les agressions i actuacions policials inadequades. Jo, personalment, els porto el cor a tots. No está sola, está en Quintana. ¿Por qué han vendido su alma? ¿Por qué han vendido su mente? ¿Por qué han vendido su moral y su decencia a favor de esta dictadura fascista? ¿Este fue? ¡Silenciosa, que no sepan lo que vamos a hacer! ¡Porque somos pacíficos! Pero hay uno que todos lo vimos por los vídeos que hay en los Facebook, que atacó a un calleflauta que está con la cara destapada y que todo el mundo sabemos quién es a través del vídeo de los Facebook. ¡Jordi Arata! Hemos acabado la concentración y la manifestación. Dejámoslo ya aquí, nos vamos ya para casa. Ale, salud.